fora el wing nou. Les hores són espesses i alhora s'esvaneixen en rogles invisibles, com l'aigua dins de l'aigua. Per tu és la nit una carícia immòbil, té un goig que cerca el límit, que hi aspira. Saber-te en el silenci i en la veu em torna a l'atmosfera més lleu de respirar. Jo no sé si sóc digne de l'amor que m'ofereixes, i ni tan sols m'inquieta. I així tot és gentil i pren la teua forma d'oberta mar tranquil·la, i m'hi capbusse, i em faig grans globs fins que l'alè i la sang, com l'aigua dins de l'aigua, van fonent-se. I visc eternament a dins de tu, mentre bevem el temps que va bevent-nos.